A part de presentar la directiva, òbviament hem xerrat de les coses que ocupen i preocupen en el cercle d'economia i no s'escapa a ningú que una de les coses que més ocupa i preocupa en el cercle d'economia és el finançament d'aquesta comunitat. No? Creiem que el sistema de finançament, però no només el sistema de finançament, sinó també el règim especial insular, les inversions de l'Estat i el deute, és a dir, tot el que és el capítol d'ingressos d'aquesta comunitat està infrafinançat, està en un sistema que no és transparent, que no és just, i creiem que la societat civil ha de respondre en aquesta situació. No? Llavors, una sèrie d'institucions de societat civil hem pres la iniciativa de fer un manifest respecte d'aquests temes que en aquests moments s'hi estan adherint institucions i associacions, fundacions d'aquesta societat civil nostra i esperam en breu poder-lo presentar públicament. Hi ha mecanismes que un govern en funcions pot desenvolupar per donar precisament aquests dos elements. Són dos elements bàsics que necessitam o que necessitarien tenir més certesa per poder fer uns pressupostos. Per una banda, les entregues de finançament, el finançament autonòmic, que recordar que és el 75%, al voltant del 70-75% dels ingressos que té el pressupost autonòmic. Aquesta dada el govern d'Espanya la té i no la facilita. I un segon punt que el govern d'Espanya també està aturant i creiem que hi ha mecanismes de solucionar-ho és confirmar els objectius de dèficit. Record que un Consell de Política Fiscal i Financera de finals d'abril se varen aprovar una nova flexibilització i uns nous objectius de dèficit per les comunitats, per Espanya, que Espanya plantejava a la Comissió Europea, i les comunitats autònomes també ens canviaven els objectius de dèficit, tant d'enguany com de l'any que ve. Això falta acabar d'executar la decisió, que és un acord del Consell de Ministres i portaron al Congrés dels Diputats. Per tant, el que està generant el govern d'Espanya, reiter, amb una actitud molt irresponsable, és no facilitar les dades fonamentals per poder fer els pressupostos, que és poder configurar el pressupost d'ingressos, el pressupost de partida, a partir del qual poder fer pressupostos. De totes maneres, evidentment, nosaltres tenim una responsabilitat i actuarem en responsabilitat, nosaltres sí que actuarem en responsabilitat, farem un pressupost i, per tant, definirem aquests escenaris d'ingressos en les dades que puguem estimar nosaltres, evidentment sempre en criteris de prudència, però evidentment farem un pressupost perquè, com hem explicat, tenim unes responsabilitats i els nostres ciutadans també tenen drets a que els governs dissenyin i facin polítiques per al seu benestar.